Però ha fet molt d'aire i molt, ha fet molt d'aire i molt de fred. Ja? L'aire sí, que posa de les torres està bonita perquè és una de les torres, són molt boniques totes. Però és que pels dies que fa, jo me fixo que estaria allà. La de 125 anys del Fernández Fernández de la Porta. Es que la fiesta me van a hacer por la de les torres, Sí. que te la parece de 125 Sí. I està, mira, doncs s'han la endut. portat, i clar, jo me passo de això. Ja s'han endut tota la d'això. Perquè si ho emportin. Yo no estoy entendiendo las cosas. Pero hombre, es un monstruo. Eso no me lo quiero pesado usted la foto.